se sent bé, sí? Doncs benvinguts. Aquests segons inicials sempre de cada sessió em recorda quan el mestre d'orquestra sempre està fent allò, el silenci que es produeix i tu fas clic, clic, clic els papers i un s'organitza i es posa els papers perquè tot funcioni bé. Benvinguts a tots el sector que heu respost en aquesta convocatòria. Soc l'Àlex Navarro, soc el cap de mercats de la Direcció General de Creació i Empresa Cultural que dirigeix el nostre company Jordi Selles. Dintre de l'àrea de mercats, faig aquesta introducció, sempre em repeteixo, però per aquells que no ho sabeu, dintre d'aquesta àrea de mercats el que intentem és considerar Europa com un altre mercat. El mercat de les subvencions també és un mercat, el mercat de la consultoria també és un mercat i per tant queda dintre la meva àrea. I amb aquesta idea, hola Maxi, què tal? I amb aquesta idea se'ns proposa fer una activitat que acosti a Europa amb una daily basis aproximada de cada 15 dies, un cop al mes, de una Europa digue-me, és a dir, quins recursos en un moment en el qual ens fa falta arrodonir plans de finançament amb qualsevol sector cultural, alguns molt febles, altres més industrials, ho coneixeu els paràmetres, i com donar aquesta informació perquè l'usuari final ho tingui més fàcil a l'hora d'accedir a aquests diners que nosaltres no controlem però que poden complementar el suple de finançament. Amb aquesta idea creem el hashtag EuropeCalls, que és aquesta cita regular amb el sector. No ens importa el nombre de gent que vingui a aquestes sessions, ens importa més la qualitat dels projectes que poden devenir d'aquestes encontres. Hem tingut ja algunes molt interessants, per exemple, amb ajuts a traducció del programa Cultura. Hem tingut moltes de molt interessants com l'Erasmus for Young Entrepreneurs, que és per emprenedoria directament i per experiència, que és per aquesta gent que ja no és un estudiant però que té un projecte un business plan per un projecte particular d'empresa. És a dir, el que fem és acostar ajuts que no tenen com a usuari final o directe o claríssim la cultura, però que en algun moment la cultura pot ser beneficiària. Els més òbvies són els de l'audiovisual, que és Mèdia, que ja el coneixeu perquè porta molts anys al mercat i tenim oficina pròpia. Després, cultura i, por ende, tots aquells en els quals la cultura pot ser beneficiària. D'aquí el Cosme, el Jasper, el Jessica, els FEDERs, és a dir, podem tractar inclús amb regidors de cultura que volen que els arreglem el campanar del seu poble, doncs això és el que intentem, que fer fàcil el camí per aquests FEDER. I aquesta és una sessió que és molt més coneguda. Per què? Perquè és el col·lectiu dels productors, que sou els usuaris principals, i les teles. Aquí tenim bons amics que ens han recolzat des de la fila zero, perquè també a ells els interessa, com ara veurem, arrodonir el pla de finançament en aquelles apostes editorials que fan com a canal de televisió i perquè els interessa veure les novetats que tenim amb TV Programming, que és el nou títol d'aquest programa de la convocatòria de Mèdia. Idea inicial, el programa Mèdia ara és un subprograma, a mi no m'agrada baixar-lo a categoria, però és que és així, és un subprograma que s'ha unit, joined forces, amb el subprograma Cultura dintre del nou període, el nou septenni fins al 2020, que és Europa Creativa. Aquest és un principi bàsic. A la pràctica, per vosaltres com a productors, no han canviat masses coses. Han atornillat algunes coses, han millorat unes altres i és el que estem intentant promoure. L'altre principi que heu de saber, i ara ja ho sabreu perquè alguns de vosaltres no us és en absolut, he vist cares conegudes, l'IE, l'estrany, el programa Mèdia, és que TV Programming és la Champions League realment dels ajuts de Mèdia. Tant Televisió Espanyola com Televisió de Catalunya sap perfectament que aquells projectes on ells han estat i que han tingut de la mà dels productors sol·licitants l'ajut de Mèdia han sortit molt ben recolzats, perquè clar, aixopluga un percentatge important del pressupost. Dit això, és el que posava aquí com presentació o benvinguda a l'acte, una mica per saber què és el que fem des de mercats, per què el motiu de la sessió, i ara ja entraríem probablement en el que és amb la convocatòria. Curiosament, com que sé que el sector sap ja bastant de Mèdia, perquè portem molts anys fent pedagogia i encara que fem sessions obertes, tenim una relació directa amb l'usuari des de l'oficina, un one-to-one, sempre costa com plantejar el PowerPoint, perquè clar, hosti, surten coses molt òbvies, no? El que és important és que, sobretot, el consell bàsic és que llegiu les bases, també per les televisions, evidentment, una vegada
productor ja està en tractes amb les televisions, però llegir les bases perquè allà està tot. Nosaltres el que podem fer és afinar les peces. Ens donem compte a vegades sovint que el PowerPoint pot ser avorridot, per tant el que jo he fet ha sigut fer el PowerPoint avorridot, que explicaré el ABC sota cavallo rei, intentaré anar de pressa. Després intentaré salpicar-ho amb algunes preguntes, frequently asked questions, que la pròpia comissió ha col·locat en comú amb totes les oficines de la xarxa mèdia a Europa, cosa que ens va molt bé perquè és fruit de l'experiència i per tant surten moltes coses interessants, algunes de baix nivell i altres ja d'un intríngulis més important sobre percentatges, màxims, mínims, tercers països, drets, que són coses que han de constar d'alguna manera, ja ho veurem en el deal memo. I sobretot, quan arribi el moment, jo estaré molt content de poder, després de fer la pausa, etcètera, etcètera, poder fer l'special guest appearance del nostre company Joan Úbeda, de Medietes 14, una mica, que és el que jo li he demanat, que ens faci de study case, perquè sempre és molt important arrodonir aquestes sessions amb l'experiència del productor que pot explicar, a més, en el cas del Joan, de manera molt àmplia, el seu recorregut amb els ets i uts, amb els pros i els contres, de com li ha anat l'aventura en mèdia. A més, no només d'una vegada, sinó amb repetides experiències i, a més, analitzar i retornar-ho al sector, què és el que s'ha de fer i el que no s'ha de fer. Per tant, dit això, també us demano, sisplau, que això és absolutament, ha de ser molt dinàmic, és a dir, que no aixequeu la mà, tinc la companya Maria Sol, que és la meva companya de l'accelerador de processos europeus, que és aquest nom que sona bomba atòmica, però que en el fons és la unitat que es dedica a fer això, Europa, digue-me, com us he comentat, i interrompiu-me, perquè moltes vegades la pregunta salta en el moment de oh, això no ho he entès, a què et refereixes cost elegible i cost global? Què vol dir 7 anys? Què vol dir 10 anys? Què vol dir que Suïssa ja no està? Ho anem veient. A veure com ha acabat el PowerPoint. Ja et dic, si el trobeu una mica avorridot, és passar fletxa. Mira, la primera cosa, la primera novetat. Novetats dels ajuts a la difusió per televisió. És que el programa Mèdia ha anat tard, però ja és tot telemàtic. Llavors, moltes dels ajuts són només online. Vale, perfecte. Però difusió per televisió, perquè ja ho veureu, té una part que té que ser obligatòriament telemàtica i no obligatòriament en paper. Llavors, quan diu imprescindible donar-se d'alta al portal ECAS i obtenir el PIC, això és com tenir papeles davant del que seria per nosaltres el registre d'empreses audiovisuals o tenir papers en regla davant de la Comissió Europea Àrea Cultura, Àrea Mèdia. Us recomano, aquells que esteu en el sector, segurament heu demanat Development Single Project, Amanda Slate, encara que haguéssiu tingut experiència prèvia en mèdia positiva, heu de fer-ho, perquè el PIC Number és una cosa nova del nou programa, i per tant, això és bo per als productors, és entrar allà, al portal ECAS, has de seguir una sèrie de passes, i el PIC Number és un número que només has de fer-ho una vegada, és com treure's el vostre DNI, que quedarà per sempre, i aquest mateix PIC Number permet generar la sol·licitud de la convocatòria que tu vulguis, sigui aquesta, com sigui el Media Literacy, com sigui Media Distribució, perquè hi ha un moment que tu has de dir qui ets i per tant has d'aixecar una sèrie, pujar una sèrie de papers que et legitimen sobre quina figura jurídica tens i què és el que fas. Per tant, aquest PIC Number és el que va a missa si no pots generar la sol·licitud on rellenar online i l'heu de tenir. Si tinguéssiu, no és el cas, si tinguéssiu algun partner o una convocatòria generés partners, us heu d'assegurar que els vostres companys de viatge també tenen el PIC Number, perquè és com quan traieu el bitllet d'avió per el vostre company, companya, i us demanen, tens el DNI de qui viatja amb tu? Clar, pagues tu amb la teva targeta de crèdit, però com entengueu, però has de posar el DNI del vostre company. Pues el PIC Number és el mateix. Tu fas projectes en què tens companys de viatge i et demanen tenir la documentació handy. Els imports màxims i percentatges de l'ajut establerts ara s'afegeix també un... Hem començat forts, aquest és el peixito per atraure l'interès de les teles, especialment les teles amb temes de ficció, perquè hem pujat, per aquells que coneixiu la Champions League d'aquesta ajuda, l'ajut sempre, ja ho veurem, és 12,5% o el tope, que el tope eren 500.000. Ara hi ha un tope especial per sèries de ficció que pot ser un import màxim d'un milió o un 10% dels costos elegibles. I això ve directament per les grans sèries luxoses amb coproducció de ficció.
Ara ho veurem. És la novetat, eh? Comencem forts. Per tant, ja us ho diu, eh? Com que el sostre és un o l'altre, són per sèries de 10 milions. La novetat, i prometo no equivocar-me. Si està la Maribel Sangenís d'Aimira, prometo no equivocar-me. Ara es tenen... Hi ets, no? Molt bé, benvinguda. Judy, benvinguda, us veig. Sí, perquè va ser un error. Vam llançar el programa de manera accelerada el 17 de gener i em recordo que estava el consell aquí davant i jo tan alegremente anava pim-pam-pim-pam amb el PowerPoint i vaig dir les grans novetats. I clar, em vaig posar molt content perquè era una frequently asked question i long demanded tenir que les seqüeles i les segones, terceres parts fossin apoyades. És a dir, si algú ha funcionat, per què no tornar-ho a apoyar? Perquè clar, vol dir que el productor ha trobat el finançament, que ha tingut ressò de públic, que les teles han funcionat i que ara es planteja fer una segona sèrie, una segona temporada. Per tant, per què no ho apoyen com en l'antic programa? I diuen sí, anem a apoyar-ho. I jo, clar, tan content, li deixo anar. També és per animació. No! Només és per ficció. I és una pena. Haurem de portar-ho en el nou programa o al llarg del programa, debatre-ho a Comitologia, a les autoritats oportunes, perquè nosaltres, els catalans, som forts en animació. I tenim empreses aquí que ho demostren, per tant... Però no, no ho diré. Animació no permeten les seqüeles. No podem fer Lucky Fred 2. És així. Però en canvi les ficcions sí. Ens costa més d'aixecar nosaltres, ja sabem com estem. Les més són més cares. L'animació té més cara, eh? Però vull dir, aquestes del Big Money, dels 10 milions, bueno, es podria fer. O sigui, jo me'n recordo, podíem fer un Carvalho 3, no? Podíem intentar ressuscitar-ho. Candidatures es presenten tant online com físicament. Una mica repetiu el que us deia. Per què? Perquè l'online és només entrar al dossier, entrar qui és el que teniu. Però després, i ara ho veurem, heu de fer el tradicional package on va tota la definició del projecte, on realment el productor dona el do de pit i explica què és el que té in place i explica, evidentment, totes les cartes de tots els seus companys de viatge. És on hi ha les cartes de les teles, on van realment els deal memos, que són el paper amb cara i ulls que especifica les coses i sobretot si teniu contractes, si teniu els pre-sales, etc. Per tant, és online físicament perquè té dos tempos. El moment de la intro, que s'ha de fer tal dia abans de les 12 del migdia, hora tal, ja ho veurem, amb la diapositiva oportuna, i després quan toca el paquet físic que conté un USB i a més amb un material que pot ser obligatori o no obligatori en funció del gènere que us dirigiu. I aquí recordo una pregunta que m'ha fet la Judy, veurem quan arribi, respecte a Judy Sight, Diagonal Televisió, sobre si s'ha d'incorporar el teaser ull en aquesta part més física, que és la part que tu entregues on dones el do de pecho. No tot ha de tenir teaser, perquè no oblidem que, i ara ho veurem, encara esteu en el moment de sol·licitud en fase de preproducció, o sigui, esteu bàsicament, i això quedeu amb aquest concepte visual que és molt interessant. El TV Programming és un ajut on la Comissió Europea diu vostè què s'ha currat per posar l'avió en pista. L'avió està en pista perquè té el 50% in place, molt bé, torre de control, damos orden de despegar. ¿Quiere usted obtener el 12,5%? Llavors és una dona en aquest marge de temps perquè l'avió despegui. Si entén així, és molt important, perquè si no teniu aquest avió en pista, ja no hi ha candidatura. És en aquest moment que es dona en torre de control, que és on hi ha un cronograma, hi ha un temps, hi ha uns papers, que és on es presenten aquest package amb aquests documents. És molt visual, però això s'entén fàcil. De tota manera, els intríngulis us ho explicaré en detall, eh? O sigui, no és tan fàcil com això. Diapositiva avorrida, però jo he de repetir-ho. A empreses independents, constituïdes mínim 3 anys abans de demanar l'ajut. Aquest és el gran diferencial, perquè és la Champions League, no és com development, que podeu tenir un track record amb una empresa, crear-ne una altra i tenir només un any per demanar development. No, a difusió per televisió, com que heu de portar una maquinària de teles, heu de tenir un track record que us autoritzi de 3 anys de registre. No és tant la quantitat de treballs, no us espanteu, és que heu tenit un recorregut, és a dir, que sou sòlids en el mercat, es juguen molts diners. Independents, aquest concepte d'independència, no us amoïneu. En els darrers anys la independència era molt discutida. Actualment els nivells d'independència són altíssims. Qualsevol empresa... o sigui, la independència en aquests moments està pràcticament en que tu tinguis que demostrar que has facturat fins al 90%. La teva facturació no pertany només a un sol canal de televisió. Per tant, el marge és amplíssim. O sigui, si permeten que un 89% de la teva facturació sigui per un canal de televisió i et fan independent, vol dir que et dona molt de marge. Que no,
Això ha anat pujant amb el temps perquè evidentment les empreses, els papers de les televisions són cada vegada més importants, en quina part del pastís es queden, i per tant lògicament hi ha empreses de formats que tenen també una línia editorial de ficció, d'animació o el que pugui ser, que per tant a la seu pla de facturació el seu client principal són les teles. Però el marge per això independents, no us preocupeu, jo crec que hem fet la revisió i fins i tot en un cas molt concret tothom passa l'examen. Importantíssim, en cas de coproducció, qui presenta la sol·licitud del TV programming sempre és el majoritari. És important, perquè en development sempre es produeix el fet, i tots aquells, ho dic perquè faig els dos diferents anys, perquè el development, molts de vosaltres teniu experiència d'haver-ho aconseguit, d'haver-ho presentat, d'haver-ho tret, i us ho veig familiar. Difusió per televisió en teniu menys, perquè és com que és més Champions League. Llavors, clar, en development, tu sí que fas, com que quedes embarassat, fas el traspàs d'embaràs, és a dir, tu desenvolupes, i si el nen ve gran, hosti, posa el vens a un pare adoptiu que te'l fa més gran. En cas de coproducció, no. En coproducció el tens a l'avió en pista i tu ets el majoritari. Tu, vulguis que no, tires d'aquella moto, perquè precisament estàs presentant els teus companys de viatge. Això sí, com que són empreses independents de producció, que hi van exclosos una mica en el nou programa Europa Creativa, que permet que entri tota mena de patronats, fundacions, tal i qual, no. A Mèdia continua sent el productor. Per tant, ni fundacions, ni instituts, ni universitats, ni associacions, ni res que no estigui en registre mercantil sota l'epígraf d'empresa de producció. Ja sé que és molt, molt obvi, però... Encara que tota aquesta gent que he dit faci audiovisual. Això també passa, eh? Si un Reina Sofia, a vegades... en el seu moment et ve a veure i dius que hi ha hagut documentales. Bueno, clar, però no tens la figura jurídica. Què apoyen? També és diapositiva avorrida, però s'ha de fer, perquè és el vostre objectiu. Individuals o sèries? Pot ser una TV movie, pot ser una sèrie, pot ser de durada mínima 90 minuts, amb animació pot ser una peça única, un anime movie o una sèrie, durada mínima en el cas de l'animació 24 minuts, documentals de creació, individuals o sèries, un mínim total d'aquest documental de 50 minuts i la seva explotació és directament per televisió. Això és un frequently asked question. Molta gent juga a la doble finestra, ja sabeu que hi ha tipus de ficcions que el que volen és pactar amb les teles una finestra cinematogràfica mínima. Això ho tenim experiència aquí, la Televisió Catalunya ho pot confirmar. I també gent que juga a la doble finestra de qui ha de fer la pel·lícula fantàstica documental que va al Festival de Sant Sebastián i també en quiero mi documental de la tele. També tenim casos. Perfecte, ho pots fer, però o sigui, això és estenoplada i a més és molt benvingut. El que et donarà diners és només per un projecte de televisió i per tant acaba molt clar quin és el concepte. En el cas de la ciència ficció, ja ho hem dit, són elegibles per a la subvenció les seqüeles i les seqüeles de les temporades només de ficció. Correcte, les obres creades per formar part d'una sèrie amb una estratègia de màrqueting conjunta, això és quan teniu diversos singles que tenen un relat conjunt, s'han de presentar com a sèries. Per tant, els episodis individuals d'una sèrie no es poden dividir en sol·licituds separades. A veure, acabo d'inventar-me, que se m'ha cregut el cap, m'estic una mica xalat. Si feu una sèrie horòscopos, vaig a dir que estic xalat, perquè se m'acabo a córrer ara, però és un exemple claríssim. Si tu fas una sèrie, 13 capítols, és que es fa fantàstic. Fas una de Aries i fas un relato de Chico de Hachica, perquè el Chico és muy Aries impetuoso. I resulta que haces una de Piscis, donde la chica és muy mística i no sé què. Bueno, i fas una sèrie de ficció d'aquestes. No m'ho presenteu com uns capítols singles. Feu una sèrie perquè el concepte, ja s'entén, és un relat d'horòscopos. No sé si us ha corregut algú, però jo em deixo la idea. Jo sé que estava xalat. En fi, això és mainstream total, algun canal ho comprarà, el Telecinco, una mica així. Et pots presentar per fer un programa de tarot? Escolta'm, si difoses un pre i un post, d'on a més tens un sponsor que diu ella no lo sabe, però van a fer no sé quantos, amb el lector de cartes i amb un telefonino d'aquests, hi ha gent de petó, però vull dir... Era per il·lustrar. A vegades me'n vaig pels cerros de Úbeda. Los cerros de Úbeda. Exactament. Excel·lent titular pel WhatsApp. Que és perquè ho veieu clar. És l'exemple claríssim.
Correcte. Hem dit que el que ho presenta és el majoritari i, evidentment, el majoritari ha de tenir papers europeus. Aquí ho passem, de moment, bé. Llavors, els companys de viatge, ara entrarem amb StudyCase i amb exemples, perquè els companys de viatge, pels canals obligatoris, han de ser europeus. I a partir d'aquí, quan ja heu passat l'elegibilitat dels obligatoris, tots els no obligatoris poden ser d'allà on vulgueu. Farcireu encara més i millor el vostre pack, amb els percentatges oportuns, etc. I ara hi anem al moll de l'os, que és la gran dificultat. Aquesta és l'obra audiovisual proposada ha de comptar amb la participació d'almenys 3 cadenes de televisió de 3 països participants. Per tant, aquí és on ja sempre es parla, les teles sempre són imprescindibles per fer sèries, animació, ficció, els documentals de caire paneuropeu luxosos. Per tant, teniu la vostra, les vostres, que venen d'aquí, d'Espanya. Aquí la pregunta frequently asked question, Televisió de Catalunya, compta com a Espanya? Però ja la teniu, si no teniu també espanyola, doncs millor que millor, i així aneu jugant. Compta com a Espanya, llavors hem de buscar 2 territoris més, dos canals més de 2 territoris diferents. Això és important, com que sou europeus, ha de tenir una participació significativa de ciutadans i o residents de països que presenten la seva mèdia. Aquesta participació significativa vol dir que tenir més d'un 50 total de punts, tal com es detalla a la següent taula. Això no us heu ni de preocupar, perquè difícilment jo he vist casos, venint de catalans, una altra cosa és que he vist dossiers d'aquests anglesos que juguen amb gent de Hong Kong i gent de les excolònies, però nosaltres, segur, que quan anem a treballar amb amb els nostres coproductors, companys de viatge, per la part que facin del pastís, més nosaltres som majoritaris, arrenquem el projecte, perquè clar, estem aquí parlant en catalans, per tant, suposa que els productors que estan aquí presentaran dossiers a les teles a partir que són majoritaris, i a partir d'aquí intentaran forçar la màquina amb diferents països, diferents teles. Si aquesta incorporació porta professionals d'aquests països, segur que són europeus, perquè el mínim són 3, són 2 més, que són europeus, i els que no ho siguin, cap problema, perquè dintre d'aquesta escala que esteu veient, per una banda a l'esquerra, ficció documental, i a la dreta, animació, canvien les categories. És una categoria molt semblant que es regula entre la Comissió Europea i el Consell d'Europa i el Parlament, que és el que el defineix amb obra cultural, algo que és europeu, i per tant otorga un punt pràcticament a tots els key players principals del projecte. On dona més punts és en el director guionista, que és més part autoral, i els altres, aquí hi ha un decalatge, l'actor 1, actor 2, actor 3, o si es veu en off, 2 punts. Però, com que heu de treure el 50%, encara us dona molt de marge que per necessitats de producció algun d'aquests papers, algun d'aquests llocs, com per exemple el lloc de rodatge o el laboratori, pugui passar a Canadà. O que algun d'aquestes persones, perquè realment és un nom plus plus, un director artístic, o perquè el guionista happen to be, doncs té un passaport iranià. El que vull dir és que amb un 50% us dona molt de marge. No heu de patir. Però sí que és veritat que és d'aquelles coses que heu de verificar abans d'entregar la sol·licitud, perquè a vegades no saps per on pot sortir la sorpresa i, home, 50... Abans ho hem baixat, abans no era així, abans era més del 50, era el 70%, o sigui, ho hem baixat. Una mica perquè som conscients que si volen incrementar el pes de la producció europea al món, amb sell europeu, també hem de ser flexibles amb tots els acords de coproducció, amb nous paradisos per produir, com pot ser Colòmbia, com pot ser Canadà... S'entén, Vull dir que també ells també reculen davant de l'europeïtat perquè s'han de plantejar què lluitem, per ser més europeus a Europa o per ser més europeus al món? Doncs hem de també baixar els requisits. Les sol·licituds, aquí ens pararem perquè hi ha hagut canvis i és important el cronograma, perquè el més important per un productor és saber els timings, on van les coses, perquè has de col·locar el tractador en un document de cronograma. La sol·licitud s'ha de presentar com a molt tard el primer dia de rodatge. No es concedirà cap subvenció amb efecte retroactiu per accions ja completades. Si ja esteu rodant, oblideu-vos. Si ja esteu en postproducció, ni hablar. És per tot allò, i tornem a aquella imatge de l'avió en pista. Si esteu volant, res. Però si l'avió està carregat amb gasolina, 50% ja està en pista, és el moment. Llavors us permeten presentar-vos fins al primer dia de rodatge. Si el primer dia de rodatge és el dia de sol·licitud. Per què? Perquè aleshores podeu justificar que l'altre 50%, que ja veurem el 50%, no és menys, l'esteu buscant, però ja esteu rodant, és a dir, que esteu buscant diners per postproduir, que molt sovint passa, que és el final gap que s'ha de cobrir.
Els terminis, això el 28 ja passat, per si fem la sessió, és el 13 de juny, migdia, hora de Brussel·les. He tornat, vaig tornar ahir de Cant. Aprofito sempre Cant per fer bambalines amb els tècnics de l'agència. Com que han fet totes les convocatòries online, el que abans era un problema petit, que era que en les últimes hores del deadline, al voltant de les 10 del matí del dia del deadline, els ordenadors s'atoraven perquè tothom entrava a les sol·licituds amb tots els documents adjunts, etc. Ens han demanat, sisplau, que transmetem als productors que no cal esperar a 2 hores abans del tancament del plaç del dia 13 de juny i que ho facin doncs, 2 dies abans, 3 dies abans, de manera escalonada, perquè sí que és veritat que si hi ha un problema informàtic i no s'ha comunicat abans en els telèfons que disposem nosaltres de hotline, telèfon o per correu electrònic de que tens un problema per penjar els números del PIC, que et diguin donar aquest problema, perquè si no no pots fer les altres problemes, com que no et permet pujar el pressupost o que aquest apartat no et deixa rellenar els diners. I si això no ho comuniques per anticipat, al no tenir constància, la teva candidatura és considerada no elegible i per tant te la jugues. Per tant, és interessant que no espereu al darrer minut, que veieu de quin mal heu de morir i que per tant us puguem ajudar des de l'oficina o des del hotline de Brussel·les a solucionar aquestes incidències. Això val per totes les candidatures de mèdia, però... I llavors tornem al calendari. El període de l'agilitat de costos, des de 6 mesos abans del termini fins a 24 mesos després. O sigui, què us està pagant realment? I això ho veurem ara més endavant. És a dir, el cost pressupost total o el cost elegible que us dona mèdia? O sigui, qui s'està subvencionant mèdia? Quins apartats sí, quins apartats no? Pràcticament és gran part d'aquest cost de pressupost, però té un dels llocs on totalla és el calendari. És a dir, són factures o despeses incorregudes entre 6 mesos abans del termini. No esteu obligats a presentar-ho 6 mesos abans, perquè com hem dit, podeu presentar-ho el primer dia de rodatge, però si esteu jugant amb quins diners teniu in place en l'avió en pista i quins diners podeu guanyar, doncs ja sabeu que us permeten imputar 6 mesos per abans de termini fins a, lògicament, 24 mesos després. És a dir, perquè és, realment es diu TV program i però els diners van a la producció, perquè estan finançant l'altre costat del que ja teniu. En el cas de sèries, durada màxima de l'acció, per tant, són 30 mesos. En el cas de sèries, i aquí vull entendre que són sèries de ficció o d'animació. Aquí tenim una pregunta, Maria, veus? És, en el cas de sèries de ficció o animació, el període s'estén a 36 mesos després, o sigui, allarga una mica més per després. Jo crec que pot ser les dues, Són sèries, són sèries. Comunicació sol·licitants. Ara s'estan portant bastant bé, des de que ho tenen més telemàtic, i ja fent un calendari previst de 4 mesos més tard data presentació, perquè és clar, vosaltres heu de saber que teniu l'avió en pista, però us donaran sortida o no us donaran sortida. Veurem, us farem un cas pràctic, perquè és clar, pots tenir l'avió en pista, però pots tenir més pista o menys pista per despegar, que és en funció de quin és el gap per cobrir. Si tu vas molt ben cobert, probablement, imagina que vas cum laude, probablement vas amb un 77-78% del finançament. Per tant, l'avió està per a salir. Demanes 12,5% de mèdia, tens 5 canals i ja volando. Però igual tu et presentes doncs només amb un 55% del finançament i esperes que mèdia et doni el 12,5% i que la resta et permetin aquest període de temps per aixecar el vol. I per tant és legítim, t'hi pots presentar, continua sent elegible, però tens encara més marge. És a dir, cada cas és diferent, has de veure quan arriben els contractes i no els imports i realment quin és l'acord que has acabat amb cada un dels seus companys de viatge, aquells 3 canals mínim, ja ho veurem, per veure quan despega, és a dir, realment quan està entregat el material, és a dir, quan entrega en producció. Signatura del contracte, un mes després a comptar des de la data d'informació als candidats. Això és bastant ambigu, perquè és clar, ells es comprometen a informar 4 mesos més tard. Esperem que es portin bé, que ho facin bé. Jo us puc assegurar que els contractes ho fan, però que no són rigorosos, és a dir, que ara no sé molt el nostre programa, però que van sempre, no hi compteu, un pelín retrasats. Però aquí, justament, posen juliol i novembre perquè fan els 4 mesos. És el primer any del nostre programa, Jo crec que si intenten ser rigorosos i que estan junts amb la cultura, compliran. Allò que dèiem, tornem. Animació i ficció. Pot cobrir fins al 12,5% del total de costos elegibles. Ara veurem la diferenciació entre què és elegible i què és el total. I el sostre tope són 500. Jo us he dit el millor, que és de manera extraordinària. Per tant, són dos sostres. 500.000 o 12,5
o el soc extraordinari, en casos molt concrets, d'un millor 10%. Amb documental és una altra finestra. Aquí és 20% amb un tope de 300.000. Evidentment, aquests documentals són els documentals aquests luxosíssims pels paràmetres que nosaltres movem, però en qualsevol cas sempre s'agafa la xifra més baixa. Són dos sostres. Però és legítim, on que tu comprens el projecte, presents el que tens, tu vas a pel tope. O sigui, no... Esteu presentant una cosa que encara no està produïda, per tant, vosaltres aneu per demanar el tope, segons el que teniu. Si aneu molt farcits, igual no cal que demanar el 20%, és el que dèiem, no? Però no acostuma a passar. O sigui, normalment el productor va arrodonir, perquè a més la convocatòria ho permet. Per a coproduccions de sèries de ficció, de mínim 6 episodis de durada mínima, és exacte. Aquí és el model aquest cas extraordinari, en què parlem sèries de 10 milions, amb un sostre màxim d'un milió o d'un 10%, s'agafa la xifra més baixa i et demanen que cada capítol tingui una durada mínima de 45 minuts amb un mínim de 6 episodis. Aquest és el cas extraordinari que us he dit, que és la nova novetat de la convocatòria, que són les grans sèries. Aquí sí que em pararé, perquè aquí és on us ho jugueu tot. O sigui, lamentablement les convocatòries, i pels que heu estat escoltant-me a mi el rotllo aquest amb development, sempre ens parem amb valoració màxima, els punts i els criteris, i aquí hi ha els punts sobre projecte. Després veurem els punts que van sobre els canals, que són quants canals teniu, amb més canals teniu, de certs tipus de territoris, amb cert tipus de percentatge, amb uns llindars mínims i màxims, tot això genera una sèrie de puntuació. Però el projecte itself, oblideu-vos que teniu canals o no teniu canals, ells sol el valoren amb aquesta escala de punts. Llavors, ells porten criteri, rellevància i valor afegit europeu. Però és que això ho col·loquen a totes les convocatòries, a festivals, a mercats, a development. Llavors, clar, no tenen més que després explicar-ho més endavant a la convocatòria i explicar una definició, que és què entenen ells per rellevància i valor afegit europeu. Doncs el potencial per la distribució europea internacional del projecte. I això ha d'estar reflectit en el projecte. I els productors així juguen 30 punts. Quan ells parlen, que està a totes les convocatòries, qualitat dels continguts i activitats, aquí és la qualitat del projecte i dimensió europea i finançament del projecte. És a dir, la qualitat del projecte, si és una high concept idea, los horóscopos, no és una high concept idea. Però, i com està finançat? Quan ells parlen de criteris, 30 punts. Quan ells parlen de difusió dels resultats del projecte, la qualitat d'estratègia de màrqueting i distribució, 30 punts més. També això són apartats de la candidatura que ho generarà el PIC. Per tant, no aneu enganyats. Us trobareu, quan tingueu la convocatòria generada, un apartat que us fan amb un cert nombre de caràcters i de línies, heu d'omplir les vostres estratègies allà. I allò és la pregunta de l'examen, és exactament això. Vostè com justifica que la qualitat del seu projecte té una qualitat d'estratègia de màrqueting i distribució? Creu que el seu projecte té dimensió europea? Si és així, justifico'm. Com? Creu que té un valor afegit en com ha finançat? I és l'examen, eh? Vull dir que estan com donar-li voltes, molt de think tank als vostres equips, pensar-ho, arrodonir-ho. Si us fa falta algú que li dongui aquella escritura. A vegades moltes coses estan molt ben presentades, perquè tothom ho entén, però donar-li aquell giro de com està escrit, de que sigui realment un pitching irrefutable, no? d'aquells de dir, hosti, no només en saben fer-ho, sinó que a més ho escriuen bé. I finalment, això és important, només 10 punts quan parlen qualitat de l'equip del projecte, experiència, potencial i idoneïtat de l'equip creatiu i de producció. Només 10 punts. O sigui, ull, perquè aquí possiblement que tingueu la Penelope Cruz no us donarà tants punts. Sens dubte, perquè automàticament és un joc de bitlles, és a dir, tu tenir un cast and crew d'aquest Shining per una sèrie de televisió, automàticament et puja tota l'estratègia de màrqueting i tota l'estratègia de finançament, perquè clar, són pals de paller. Però que vosaltres podeu ser més humils i tenir un director de fotografia a nivell català puntero, però que no es cotitza a nivell europeu, creieu que això és el seu currículum més important, que tenir un director que és estupendo a nivell de TV Movies nostres, i això no us dona punts extres, només un 10. Llavors, l'important d'aquí sempre és sobre aquests 170-80 que els traieu ben bons, per poder seguir en joc. Entesos, eh? El projecte que hem vist a la diapositiva anterior és els punts per projecte. Ell sol, independentment de quines teles estan ficades. Ara anem a la part tricky. Com que és obligatori tenir els tres canals,
amb les tres teles, com computen? Pues bueno, pues per nosaltres, com a espanyols, malament. Com a catalans, en el futur tindrem millor, perquè llavors estarem considerats territori petit. Però de moment hem de tragar. Pues bueno, les obres que venen de França, Alemanya, Itàlia, Espanya i Reino Unit, nosotros, españoles, pues estem aquí en el 1-10 punts. O sigui, només en començar, aquesta obligatorietat que us fa elegibles, que és tenir tres canals de tres països diferents que participen en el programa Mèdia, us otorga de 1 a 10 punts. I ull amb aquesta forquilla, perquè això passa per un comitè de valoració. I per tant, no és el mateix anar, i me l'estimo molt, amb BTV, que anar amb Televisió de Catalunya, que està pràcticament a tots els projectes que se'n presenten a Mèdia, d'una manera o d'una altra. Per què? Perquè llavors permetran que qui estigui en el comitè, a la que sàpiga de la realitat espanyola, catalana, dirà, home, en Televisió de Catalunya són 10 punts, en BTV són 5, perquè hi ha una forquilla, no és tot donar, és on teniu, no? És aquest punt que és objectiu, perquè et donen punts, però és subjectiu perquè hi ha un pànel que està format per un francès, per un italià, si tenim sort, per un espanyol, i doncs per un país de nou membre, que parlen dels punts i que valoren que dintre d'aquests canals que són obligatoris, us fan elegibles, hosti, sí, però dintre d'aquesta franja, 10 sobre 10, és un 9, és un 8, és un 10. I això és importantíssim, per tant, aneu a buscar els millors key players que pugueu. Totes les teles, després ho veurem, Una vegada passeu de les 3, qualsevol tele és benvinguda, Us donarà donant musculatura. Però, per aquesta part que és l'elegibilitat, aneu a buscar els millors nòvios, nòvies. Perquè és que, si no, no, ja de principi, sent a Espanya, esteu en la casillita peor de la pole position. Per tant, com podeu veure, els països d'aquests que són Àustria, Bèlgica, Dinamarca, Finlàndia, Irlanda, Noruega, Països Baixos, Polònia, Suècia, Suïssa ja no, Suïssa, aquí hauria de saltar, perquè està stand-by fins l'any que ve. Doncs aquests tenen de 10 a 15 punts, amb el mateix plantejament, És obligatori, però clar, tu faràs un gran esforç perquè donin 10 punts, llavors, si tens sort, el teu contrincant de Finlàndia, que ha anat amb la BTV finlandesa, doncs tindrà 10, i esteu empatats, no? Clar, però clar, que hi ha tanta gent que s'hi presenta, és molt important sortir d'aquí. Llavors aquí no es podem fer res. L'última columna, en aquesta obligatorietat, tots els països majoritàriament nou membres o de molt baixa producció, doncs els hi donen de 15 a 20 punts. També us he de dir que se'ls hi donen més punts perquè són països que difícilment, si recordeu, han de ser majoritaris del projecte, els hi costa horrors aixecar una producció. És a dir, quantes empreses de Malta poden aixecar sèries? Bueno, Malta no, perquè té el Film Commission, que és una sorpresa, però Xipre, de 10 milions. Clar, llavors, evidentment que si ho logren els hi donen molts punts, perquè això és el mínim dels canals. Llavors anem a la segona fase, és quan, en el cas que passeu els tres, si teniu com a mínim 4 cadenes de 4 països diferents. I aquí, important, d'aquests, com a mínim, 3 han de ser països que participen en el programa Mèdia. Vull dir, quan parlo de 4, vegeu un grau més, pot ser europeu, pot ser no europeu el quart, perquè ja heu passat l'elegibilitat. És allà on entren companys de viatge freqüents, que és algun país sud-americà, Colòmbia, Colòmbia, òbviament, Canadà, que és un company de viatge, i aquí és on pots jugar-hi més, però pot ser no ser-ho. Colòmbia no ho és, Canadà tampoc. Si ho fos, podria ser un quart vi. Llavors, aquí va de 10 a 30. O sigui, directament, us ho aconsello, anar pel quart és molt interessant perquè directament ja s'obliden de la subjectivitat de plantejar-se si aneu de 1 a 10 amb els canals que teniu entre els 3. Aneu directament a la casilla següent, que és en porten 4, surt d'arrencada i en teniu 10. Ja no valoraran si és BTV o és Televisió de Catalunya. Entreu ja en la part dels 10 als 30 i aquest quart us possibilita de manera subjectiva que us otorguin de 10 a 20, però clar, el gap és molt més ampli i podeu rascar molt més punts. Només que entregueu 22, estem molt més ben posicionats. Per tant, novament, aquests companys de viatge són molt importants. O sigui, el Pere específic que té el canal. Ho veieu? Llavors, novament, si algú no enteneu, m'ho expliqueu. Perquè clar, jo és que intento fer-ho de manera menys... S'entén fins aquí? Va, estupendo. Llavors, la següent columna, lo mismo aplica per a los países medios i finalment per als países pequeños. Fem aquestes tamanys, Tamaño grande, tamaño medio, tamaño pequeño. I com seria llistat, també, de països, aquests de gran, petit, mitjà? Sí, tamaño grande, països considerats grans productors. No em diguis per què Espanya està en aquest... Hi entra moltes coses, perquè hi ha producto interior bruto, metro cuadrado, número d'habitantes, número de consumo, i això fa que estem en grans productores. Llavors, países grandes, primera columna.
Països medianos, segona columna. Però nosaltres directament estem a països grandes, perquè la sol·licitud del majoritari és catalana, per tant és espanyola. Ah, és per qui sol·licita, no? Clar. No va el quart país que entra. Va. Aquesta és la... S'entén, eh? O sigui, la punt d'arrencada ja no computa la columna 2 o columna 3. I us ho explico perquè sapigueu contra qui esteu jugant i com us heu d'espavilar, perquè esteu a la primera columna. Esteu a la pitjor casilla de la pole position. Per tant, la segona columna i la tercera columna tenen molta més avantatge. També és a dir que ho tenen molt més difícil. Però, ojo, perquè no, nosaltres també estem a la pitjor casilla perquè els nostres contrincants són Alemanya, que rampa amb tot, i França també, que rampa amb tot. I Espanya no estem... No tenim... cada vegada més, perquè ens hem buscat la vida i estem fent molta pedagogia i el productor ho està fent, però tradicionalment no tenim un caire de anar a buscar teles a fora, bueno, perquè és així la tendència de mercat. Llavors, és clar, jo us ho vull contestar la pregunta del company. Pugia sortida, doncs no tinc un marker, però és igual, la casilla aquesta de 1 a 10 punts, que és on estem, i és on estarem tots, perquè heu de ser elegibles, si no, ja no teniu dossier, i és un ser espanyols a punt d'arrencada. El que us estic dient és que siguem vius i treballem-nos com sigui tenir el quart canal, que ja us dono la pista, que no cal que sigui europeu. Ja veurem que després si és un cost elegible o és un cost elegible, però no ho busco fora, perquè ja entrem directament en els 10 o 30, que ja fa que t'assimilis molt més a la competència tipus, que és el que pot tenir un país mitjà o un país petit entre 10 i 15 i 10 i 20. Llavors ja segueixen el joc. És un joc de balança. Això, de fet, quan a l'oficina veiem els dossiers que ens venen els companys per fer la mirada final o per veure com ho tenen, no fem res, en definitiva fem una mica com de cheerleaders, no nosaltres, perquè el que fèiem és tallar per aquí, o sigui, no podem fer res més que el productor no s'hagi ja trencat les banyes. Però això sí que ho mirem, perquè és clar, és el que et permet fer un anàlisi més o menys precís de quines són les teves chances. I llavors, hem vist els punts de Project Itself, els punts de canals de televisió... Ah, passo a la diapositiva, és important, eh? Perquè, cada paraula està col·locada amb aquesta estratègica, quan us he dit com a mínim 4 cadenes, aneu afegint, eh? O sigui, si en teniu 5, estareu més a prop dels 30 punts. Si en teniu 6, molt més. Si en teniu 7, ull, perquè com a mínim 4. O sigui, passeu a la segona escala com a mínim 4, però si tu vas sumant els canals, que llavors ja no cal que siguin, ja veurem el seu paper, i són coproductors, o vas sumant pre-sales, hosti, ja t'acostes directament als 30 punts, directe. Ara, tope, ni que ho facis molt bé, 30 punts, no en tens més. És per això que t'assimiles amb un país petit que al final queu 20-30, és allà on tens chance. O sigui, la teva carrera de fons és molt més llarga. I dit això, perquè tenim tres menes de punts. Següent. Ara, gràcies Maria. La Maria està estupenda, que sap que soc bastant petós, deixem estar allà a punts i me salva. Per tant, Project Itself, ja ho hem dit, sobre 100, totes aquelles 30-30-30-10, heu d'anar bé. Després, la lucha dels canals, que és imprescindible perquè té un component d'elegibilitat i un component de pole position, i és imprescindible per competir contra els països petits. I finalment, els punts addicionals, que aquests us els recomano molt que us els correu, perquè en development ara actualment és el que salva a un dossier d'entrar dintre o entrar fora, que són la línia temàtica del nou programa Europa Creativa i de tota la Comissió Europea per l'horitzó europeu 2020. És creació, anàlisis, manteniment, fidelització de nous públics, educació de nous públics, específicament en el teixit de públic jove i infants. Ells consideren jove fins 16 anys. Per tant, 5 punts addicionals. Amb això us estic dient directament que les animacions ja tenen 5 punts per començar, per tothom. I això és bo de dir-ho. Ho dic per tenir tradició. Un projecte destinat a la coproducció amb una empresa establerta en un país participant que no tingui un idioma oficial comú. Està molt bé, això va ser molt demanat en l'antic període. Per l'antic període, clar, era igual de complicat, amb alguna diferència, però, escolta, no deia ningú si els belgues tractaven amb els suïssos i amb els francesos. I clar, com que tu tens una llengua comú, és molt fàcil aconseguir els contractes de les teles, perquè esclar, és molt més fàcil. No, aquí hem de premiar aquell que fa l'esforç de trucar a la porta no tenint una llengua comú. I per tant aquí, dintre de la categoria grans productors, els espanyols
ens fan aquesta deferència, perquè nosaltres a Sud-amèrica que vulguis, però aquí no tens cap chance. I a Sud-amèrica només t'entra com a quart canal, o cinquè o sisè, per tant has d'esperar molt a aconseguir aquest mercat. Per tant, què menys que si fem l'esforç de coproduir pues, a Marte o coproduir en França, que et toquin aquests 5 punts. Cosa que les capelletes aquestes, Àustria, Alemanya, Irlanda, Anglaterra i tal i qual, pues, és així, és com Eurovisió, vull dir que és... Just és fàcil. Una empresa candidata establerta en un país amb baixa capacitat de producció. Espanya queda exclosa. Aquí donen peixito, o sigui, aquí donen peixito ja en els lituanos i en els estonios, eh? O sigui, ja tenen tot allò, els donen per canals, doncs en aquests els donen 5 punts només en començar. Aquests els tenen garantits. Aquests són pràcticament automàtics. O sigui, concessió automàtica. No, no, no. Si l'empresa candidata... Sí, la pregunta, sí, sí. Formula, sisplau, sí, perquè l'audiència... Si li donen només a l'empresa que presenta la candidatura, si està establert a Lituània, o si és un coproductor teu, també te la donen... No, només pel candidat. Com que el qui presentes el majoritari és el teu dossier, i el teu dossier, si ve amb matrícula a Estònia, automàticament té 5 punts més. Clar. Allò que dèiem al calendari, que és important pel productor, normalment el pagament s'efectua en 2 cops, és un prefinançament del 60% en els 30 dies següents a comptar des de la confirmació per escrit de l'inici de rodatge i de producció. Per tant, compteu que en el moment, o sigui, quan els diners estan al compte bancari. En principi, la comissió compleix, perquè els diners hi són, no és com altres estaments que tenen problemes de legibilitat de liquidesa, sinó hi és. El pagament restant, quan l'agència, això sí, quedeu pillats, el 40% restant, és quan s'aprova el final report conforme ja heu produït, que teniu el producte, per tant, ensenyeu els papers. Per tant, 60-40. Heu de preveure-ho, perquè són diners que us arribaran al final, o sigui que no us ho paguen tot de primera mà. Cada cas és diferent, eh? O sigui, això quan entregueu el dossier ho fem a l'oficina. Ens agrada fer un cronograma i veure com que cada un és diferent, quan en comença, quants diners demana i si la cosa surt bé, quan tindrà el pagament i quan tindrà el segon pagament. Llavors el productor no va enganyar i sap més o menys... Com presenta la sol·licitud... Ah, vale. Aquí jo us he dit que el PowerPoint ha de fer coses que obligatòries. Heu d'entrar al portal del ECAS per treure's el PIC. Us demanen pujar diferents documents que són de la vostra... Tornem al principi, eh? Aquests documents només s'han de penjar una vegada i mai més, o sigui que ja quedeu registrats forever, però també és veritat que hi ha alguns documents que no us els permet penjar perquè la comissió és molt llesta i no vol treballar amb empreses que segurament no trauran l'ajut. És a dir, tradicionalment les ajuts van de 1 a 5, és la proporció. No és un número stricto sensu, eh? Però de cada 5 sol·licituds o 4 sol·licituds, un en surt. Per tant, per què demanar papers de molta gent fins que no tingui l'ajut concedit? Anem nodrint aquesta base de dades en funció que la gent es vagi donant d'alta, només els dossiers estiguin green light. Per tant, molts d'aquests documents que us demana penjar, alguns els podeu penjar i altres és només quan us truquen, que és quan ja ha sigut seleccionat. Llavors, els pengeu. I suposo que en el septeni aniran nodrint això. El formulari de persona jurídica, de moment signat per la persona autoritzada, per subir-los... Clar, aquí he de quadrar molt, i això ho veurem en els contractes, que hi ha una persona jurídica designada que té els poders per actuar quan esteu coproduint com a productor delegat. O sigui, hi ha un document en algun moment del cronograma que els canals que us han fet confiança, amb la figura que sigui, específicament si són coproductors, us fan confiança perquè vosaltres sigueu la persona productor delegat davant de la Comissió Europea. Per tant, hi ha un power of attorney i és un document que s'ha de penjar. Això és habitual, eh? Per cada país és diferent, els diferents documents que justifiquen qui sou en la llista mercantil, el certificat que sou subjectes a IVA, i després les entitats públiques, la resolució legal o decisió establerta en relació a entitat pública, els documents dels BOEs i dels DOCs. Pam, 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 pam. El formulari de capacitat financera, això és una novetat que agilitza molt les coses, també serveix per development,
I quan veieu les xifres, no us espanteu, eh? Aquí pot tenir molt a veure amb la part documental, que és la finestra petita. Abans demanaven els informes financers a tothom. Fins i tot van donar compte que només calia fer-ho realment quan es demanaven molts diners pel risc que suposava ser una codecisió amb la comissió. I per tant, per xifres només quan es superen 60.000, per tant això tocaria a la finestra gran, aquí teniu el model que heu de descarregar per com teniu que omplir-ho. Per les empreses comercials, que són pràcticament totes, les comptes anuals complets, certificats, balanç, compte de pèrdues i guanys i annexes dels dos darrers anys disponibles. Aquí podeu fer el més simple, anar a un gestor de comptes jurado, que us ho pot fer per un módico precio, que es podria incorporar després com a cost elegible, o simplement ho que depositeu en el registre mercantil, que esteu cada any feu. A més, amb el calendari no sempre és l'adequat, perquè com que no està acaba un mes de juny, a vegades la foto finish que us dona aquest registre mercantil no és el més adequat per ensenyar la vostra musculatura. O sigui, a vegades segons com cau la presentació de xifres, el miro Víctor, perquè quan vam fer amb el Catalan Films vam tenir aquest problema de que la foto finish no és la bona. O sigui, sent una foto bona, en el moment que presentes no és l'adequada. Però bueno, si teniu com a empresa de producció la vostra gestor, no teniu problema. Us fem assessorament també d'això, eh? Pels que demanen, òbviament, aquí sí, big money, eh? Si estan disposats a jugar fort per 1 milió d'euros, per organitzacions que sol·licitin una subvenció superior a 750.000 euros, aquí sí, un informe d'auditoria elaborat per un auditor extern autoritzat que certifiqui els comptes de l'últim exercici disponible. Els dos últims exercicis per als efectius signants de l'acord marc d'associació, evidentment, els partners, i per tant és photo finish actual. Com torno a repetir, com que és la Champions League dels ajuts, aquí no se la juguen, eh? O sigui, se la poden jugar amb un development, amb un documentalista que presenta una high concept idea, que és tot seleccionat, que té un pla de finançament tou, però en definitiva la pobra empresa demana 12.500. Doncs mira, veuen que el projecte val, la comissió decideix, se li dona. Amb un difusió per televisió no se la juguen, eh? Per això volen els documents com il faut, els companys de viatge. A finalment del projecte de registre rebreu el PIC, aquest PIC és únic per cada empresa, aquí és on dono compte que em repeteixo, però bueno, aquest és el PIC number que s'haurà de posar sempre a la vostra sol·licitud, que el PIC number no és el nombre de sol·licitud, el PIC number genera una sol·licitud que té un nombre propi, són coses diferents, el PIC number és forever, és el vostre DNI davant de la comissió, però cada sol·licitud que podeu fer des d'ara amb qualsevol convocatòria de media literacy, de festivals, de mercats, de development, el que sigui, tindrà un número de registre X. Per què? I en un moment ho diré. Perquè difusió per televisió, les empreses, si teniu la musculatura per fer-ho, podeu presentar a cada convocatòria més d'un projecte. És a dir, una empresa gran que tingui un projecte de difusió per televisió amb documental i Happen to Be també fa animació i va ficció, podia presentar 3 projectes de difusió per televisió, perquè Happen to Be té els key players dels canals diferents de cada sector i podia anar perfectament, eh? O sigui que no està restringit. Per això genera 3 números de dossiers diferents. Llavors, aquest PIC number et permet que sigui autogestionable, canviar les teves tripes quan tu consideres, eh? Si he canviat la cap visible, si hi ha alguna informació important, com un canvi de local, que és habitual, com un canvi en accionariat, que podria ser, les empreses participades, doncs, per que canvia els shareholders, que canvien els percentatges, que algú li ven part d'un altre, el devenir de la història de l'empresa, això que està comunicat, però això val per tots els dossiers. Pam, pam, pam. Els socis que vulguin ser co-beneficiaris, així ho he dit, de l'acord de beneficiaris múltiples, no és en la casa de difusió per televisió, també ha de carregar aquests documents. No és en la casa de difusió per televisió perquè els diners van al comprador majoritari, eh? Vosaltres sou que quedeu entrampats amb la Comissió Europea, el que demana l'ajut. Després, la comissió us demanarà les proves conforme heu liquidat la part proporcional en aquells partners que teniu com companys de viatge, si les teles són coproductores o si teniu un coproductor d'un altre país que us porta una altra tele, és a dir, però el dossier el porteu vosaltres. Els deadlines, això és una frequently asked question. Assegureu-vos que teniu instal·lat al vostre equip l'Adobe Reader 8.1.5 o una versió posterior, especialment perquè tenen problemes amb la gent, sobretot aquests formats que dic, els iPads, els Macs, tal. Això ho podeu comprovar si no espereu el darrer dia. No us trobareu amb aquests problemes. Tenim a la pàgina web aquesta que us senyalo, també hi ha la manera de comprovar-ho,
i recomanem sempre que feu ensai-error, que deseu la vostra sol·licitud en el vostre equip a fer, en aquest cas, i que aneu treballant, treballant, i quan esteu segurs és quan li feu l'intro. Una vegada fet l'intro ja està cursada telemàticament. Trigo a passar la diapositiva perquè no veig la fletxita aquesta que hi ha sota. Llavors, clar, que no hi veig... Sí, no, sí, és estupendo, gràcies. Molt bé. Hem dit al principi, fem un rewind, que havia, que és telemàtic i després hi ha una part física. Ara encara està en la part telemàtica. Heu de rellenar allò, les casillites, 4.000 caràcters, per què té una estratègia de màrqueting, per què té dos canals, per què el meu projecte és el més millor, però hi ha uns annexos que en cap cas han de pesar més de 5 megas, que és allò que us fa diferents, perquè si no el formulari en definitiva és allò avorrit, que no diferencies un de l'altre, però el do de pecho estan els tres annexes, que és la descripció detallada del projecte en format Word o PDF, que hi ha de constar l'enfocament del projecte en anglès i la nota d'intencions de l'autor director, que aquí és el que us fa diferent. L'annex 2, el pressupost estimat de producció i el pla de finançament, amb una plantilla que us poden donar, que és de l'Excel, aquesta plantilla és idèntica, però aquí és, us fa els números i es veuen realment allò que heu fet amb text, com es col·loca amb xifres. Aquella coherència, una paraula clau sempre d'aquest dossier és la coherència. I això sí, la tercera és un annex vulgar i corrent, com que juguen molts diners, és la declaració jurada del sol·licitant, en la qual aquella persona que representa l'empresa majoritària en el dossier diu que és un buen chico i que no tiene pecados en su pasado. És a dir, mi empresa no està en ninguna lista negra, no tengo impagados, no estoy en periodo de liquidación, estoy diciendo la verdad y toda la verdad y nada más que la verdad, no estoy mintiendo en los documentos que estoy presentando. Ara, jo ho dic així en plan de conya, però aquest document és el document que si algú passés esteu pillats. Sí. Presentació d'annexos que cal enviar per correu. Ara sí, cal trametre a l'agència diversos annexos obligatoris que no es poden presentar online i que cal enviar per correu a Brussel·les. El paquet ha d'incloure, llavors, paper, una còpia de la confirmació de recepció de la sol·licitud online. És a dir, quan heu acabat, que feu intro, genera automàticament un thank you very much, your application is being received. Very soon we will... M'ho estic inventant, eh? Cada un té un text oficial amb un disclaimer, molt de llavors, que us dona el número de registre conforme allò ha entrat de manera ok. Aquella còpia en paper que porta el número del vostre dossier és el que heu d'adjuntar. El pressupost de producció detallat. I aquest és, us aconsello que feu el que heu enviat amb el format o Brussel·les, en l'annexo, més el vostre, que és on podeu delimitar aquelles... perquè clar, el format de Brussel·les té les partides, és allò, i no podeu sortir d'allà. I cada projecte és viu, és orgànic, i cada projecte té necessitats molt concretes per obrir paràgrafs que allà no estan... Llavors, allà és on es denota que teniu coneixement del vostre projecte. Per tant, pressupost de projecte detallat. Els materials artístics de suport, que són... I aquí és on recordant, és a dir, si teniu... Si és un documental i us ho heu presentat per aixecar el finançament en molts dels llocs a Europa per trobar les teles que ara aporteu en aquest dossier, és molt lògic que tingueu un teaser, un visual approach, un trailer amb animació, que tingueu un, dos minuts per poder fer, que formaran part del que ha sigut el pilot, és a dir, allò per ensenyar. En ficció és més difícil. El que tingueu, allò que pugui otorgar-vos els punts aquests dels 100 punts sobre Project Itself. I finalment, les evidències de finançament. En la candidatura online hi ha una taula que és on heu de llistar els canals. Molt bé. Però ara en paper és on realment justifiqueu que allò existeix. És a dir, les evidències de finançament és les cartes de compromís / deal memo i finalment hi ha contratos, que és ja la rehòstia, o sigui, ja és se relamen. Costa moltíssim. Però les cartes de compromís. I per això jo agraeixo als companys de les teles que han vingut avui, perquè aquest és el discurs que jo els hi faig. I ho faig sempre perquè entenc que les teles també van amb uns calendaris i van amb uns deadlines, amb unes comissions i amb uns objectius editorials que a vegades coincideixen amb allò que el productor els ensenya, a vegades no, a vegades han dit ara no toca, ara no ho veig, ho postergo, ara això m'interessa, això és molt hot, això és molt local i no és prou europeu, llavors falla, això és més europeu i no... Però en qualsevol cas, que si el productor, i aquest és el missatge,
El que va és, amb un dossier sòlid per demanar diners europeus, tothom surt guanyant. I per tant, aquí sí que s'ha facilitat la maquinària i el diàleg amb les teles perquè siguin còmplices del productor. És a dir, que no és simplement un producte com els altres, que pot tenir el seu període de decisió de es posterga, et diré alguna cosa, espereta la comissió, ara no toca, ara només un, ara ja en tinc dos, d'aquesta temàtica ja en tinc, això no ho veig, sinó que si realment el productor li està portant dos canals europeus que se'ls ha currat, que és bastant més difícil que els d'aquí, que tenim més línia directa en principi, i s'ha fet aquest esforç, trucar a la porta dels nostres és aquest on el canal ha de ser-hi i ha de donar respostes ràpides i ha d'agilitzar-ho. Perquè si això funciona, si no funciona no passa res. I si funciona, tothom surt guanyant, perquè si el paper que desenvolupa el canal és de coproductor, l'engranatge és perfecte. I en el cas, bueno, no vull, la Maribel és aquí, en el cas de, ho dic perquè són exemples que hem viscut molt a prop, en el cas de l'animació, en el cas del Sergi Reig, hi ha molts de casos de gent que treu d'ajut, després el Joan ho ens explicarà, però l'animació, per exemple, és fonamental, costa molt, vull dir, bellugar-se, aixecar els finançaments, i per tant, és allà on no dona el de petxo, no, la nostra no et pot deixar sense, no? Com a mínim, és una pista que llenço, com a mínim, un no és una victòria, o sigui que diguin no ràpid, perquè és clar, perquè així ja busques la vida en un altre canal, tu, sobretot això, si ha de ser no, que sigui ràpid, que no sigui allò, perquè Brussel·les no et perdona i llavors et perds el deadline. Llavors, diu, a més a més, diu, un trailer teaser en DVD o memòria USB o un CD-ROM USB que contingui tots els documents. Clar, a banda de tot això concentrat, això que presenteu un paper, tot això perquè sigui manipulable dintre d'un USB. I aquest USB pot anar acompanyat amb o sense unes imatges, si les teniu, de trailer teaser, etc. Que hi ha. Aquí, com sempre, i contestant la pregunta de la Judy, que em va fer en el seu moment, és depèn del sentit comú. És a dir, el que tingueu ensenyable o no ensenyable. Com que tècnicament no heu entrat en producció, entreu-me els materials premis de promo per trobar finançament. El paquet ha d'indicar nom de l'empresa, títol del projecte i el número de confirmació assignat al dossier. És esperable no recomanar fins al darrer minut, ja no ens ho han dit, perquè no hi hagi bloquejos. O sigui, no espereu. Abans de presentar el sol·licitud, assegureu-vos que l'adreça de correu electrònic de la persona de contacte sigui la correcta. Això és de l'Ibrillo, ho hem col·locat perquè això no està a les guidelines, però són aquelles coses de calaix. Que poseu Mercè o Mercè com tota la vida o Mercè de com el meu exdirector, us equivoqueu en el correu electrònic i ho agotó, però és la persona a la qual va dirigir, és aquelles coses tontes que, perquè la confirmació s'envia per sistema automàtic en aquesta adreça i per tant no tindríeu la cursa de recibo. No tenint la cursa de recibo entreu en aquell terreny de si he entregat la sol·licitud, de facto s'ha entregat, però no tenir la confirmació, no hi ha knowledge of receipt, doncs us poden donar com no elegibles. Com anem de temps? Perquè el que m'agradaria és anar a preguntes xules. O sigui, tècnicament ho podíeu fer, encara tinc mitja hora, vale, i podíeu fer preguntes allà on vulgueu fins a les 11:45. Els temes, els problemes tècnics, aquí teniu això, aquest PowerPoint, aquí el demano i us ho podem facilitar, perquè teniu justament aquest link que va directament al hotline de TV Programming, perquè ho tenen molt, molt especificat. Evidentment, si teniu problemes tècnics, feu un temps abans de les 11. Heu presentat els documents. Molt important, no es podran fer canvis a l'expedient. Aquí us dono llum per tots aquells que hi heu fet sol·licituds positives o exitoses o no exitoses en difusió per televisió en l'antic programa. Com que l'avió està en pista i feu la sol·licitud i teniu un temps de marge per aixecar el vol, que és confirmar el reste del finançament, es permetia presentar en el passat com notes d'intencions que computaven punts i que després, en el moment, abans de que resolguessin si et donaven l'ajut o no l'ajut, la sol·licitud havia passat, t'havies entregat els documents, deadline, i tu deies, bueno, és que en la darrera setmana he firmat el deal memo, he firmat el contracte, i l'enviaves, i anaves a fer un reguitzell de documents que anaven caient per intentar assegurar els punts. Ara, o ja ho has entregat, o no entra. És a dir, o ho tens el dia de la sol·licitud o no entra. No pots jugar en això. És una nota d'intencions, pràcticament està confirmat, la comissió la setmana que ve, tal. O ho tens o no ho tens. Però no hi ha una única diferenciació, que és la que aquí no he volgut posar per escrit, però sí que m'ho han confirmat a Can. És la gran diferència. Un deal memo és el moment de sol·licitud, ara veurem què és el que ha de contenir, però
si en aquest moment que l'avió està en pista, des del moment que resolen otorgar-te aquest 12,5% o no, tu aconsegueixes el contracte del deal memo, fas el canviazo, és molt lògic. O sigui, és de sentit comú i això ho permeten. S'entén, no? És a dir, on era fum, ara es consolida? No. Si era fum, em vas presentar fum, ja no val. Si realment valia que era un deal memo i ara es confirma que realment és un contracte, valia com a deal memo i ara et val com a contracte. És molt normal que ho reemplacis, perquè el que faré és fortificar el dossier perquè et demanen que presentis un paquetet en paper. S'entén, no? Però en el passat havia hagut molta flexibilització, la gent utilitzava els correus electrònics pràcticament com correus electrònics de la Disney, eh? Vull dir que són importants, però un correu electrònic com notes d'intencions, i ara han dit no, mínim és una carta de compromís, a partir d'aquí un deal memo i a partir d'aquí un contracte. Jo us diria que el deal memo és el punt intermig per assegurar sobretot l'elegibilitat, els tres punts mínims per jugar la partida. Tot el més que pugueu farcir ja... Ja està, doncs pues ja estava, estupendo. Doncs pues mira, aquesta última part era com més avorrida. Jo ara tenim 37 preguntes. Podeu fer-ho preguntar a vosaltres, a vostre temps, eh? Però jo ja m'he avançat i tenim, la Maria m'ha confeccionat 39 preguntes, frequently asked question, de diferent nivell, des de P3 fins a batxillerat superior de Champions League. Algunes les tinc amb asterisc, perquè en concret hi ha dues que dic, me les tinc a preparar perquè no ho sé. I jo us les llegeixo, allò seria tipus 1, 2, 3, saca la bolita, con el número 23. I us llegeu la pregunta, perquè són molt pràctiques. Si us sembla, és un bon joc, vull dir, perquè hi ha coses interessants. Aquest document... Sí, Joan, dispara, sí. Teòricament, potser ho has dit, però teòricament es poden presentar les sol·licituds en qualsevol llengua oficial o de les sis grans llengües de la Unió Europea, però diguem-ne preferiblement anglès, no? Sí. Aquest, mira, veus, repeteixo moltes obvietats i aquesta, que és una de les frequently asked questions de tota la vida, no l'he dit. Efectivament, la llengua oficial és espanyol, el pots presentar i cap problema, recomanable, i perquè és el nucli dur del projecte, de la seva europeïtat, que ho presentis en un idioma on el màxim de tècnics que puguin estar a l'altre costat ho puguin llegir en línia directa. Perquè probablement molts dels aspectes que tu escriuràs en espanyol de la part de formulari ho portaran a traduir. I per tant, tu que vols és la màxima fidelitat al teu projecte. Doncs ja ho fas tu. O ho fas perquè tens un bon knowledge de l'idioma, francès, anglès. Ah, una cosa important, la sol·licitud, perquè ells peripers que els hi fan els alemans, la podeu demanar en anglès, francès o alemany. Ja està. Per tant, heu de llegir les preguntes en anglès, francès o alemany. Trieu el que voleu. La resposta, en qualsevol idioma oficial, espanyol. Però recomanem que ho feu de manera... Perquè ja us dona un... Més que inclús els contractes. És clar, un contracte d'una tele de fora ja et va directament amb l'idioma del... amb doble columna. Sí, de cas, si fos lituano, eh? Sí. Però, absolutament. I us ho recomano. Específicament a la part del nucli dur. A la part d'aquella que hem puntuat del project itself. És a dir... Per què vostè creu que té una estratègia de màrqueting europea? Com justifica vostè que té una distribució? Saps? Com assegura vostè que... Feu-ho en un idioma... Teniu preguntes? Sí? Bé, doncs llavors, com que tenim aquesta... La pausa s'ha de fer 45, jo us proposo... He assenyalat algunes preguntes. Aquest document és... Totes les oficines mèdia, tenim una nova joguina... que l'estem fent servir i molt bé, que es diu NING, N-I-N-G. El nou programa, com que és molt telemàtic, han decidit que ja no volen agafar el telèfon als pobres oficinistes d'arreu d'Europa, que eren 44 oficines, ni tampoc a les 27 oficines de cultura, que en total sumaven 70 i escaig oficines, i han dit que no, que una per país i s'ha acabat. I que tot el món vagi a un foro, i hem fet un foro, la mar de xulo, que és només d'ús intern per nosaltres, on realment contesten les preguntes. Vosaltres han formulat una pregunta... tal qual, inclús us demano que me la feu amb el vostre vocabulari, amb la vostra, que surti de vosaltres, jo la penjo del meu nom, o sigui, jo carrego la responsabilitat de la innocència o la no innocència de la pregunta i dono la resposta. I ho fan bastant ràpid, i amb diferents temàtiques. El NING, recordeu, perquè a la que vulgueu fer alguna cosa us ho formulem. Llavors, fruit d'això i de l'experiència prèvia dels canvis ocasionats en el nou programa, han elaborat 39 frequently asked questions que la Maria ha traduït al català i que al finalitzar la sessió no tenia cap inconvenient en cursar-ho per correu electrònic en els assistents de la sessió, però que jo m'he guardat perquè hi ha coses interessants que poden sorgir. Pam, pam, pam.
per? Sí, absolutament, absolutament, sí, sí, sí. El 39 no ho és estrictament, però jo tinc predilecció pels números impars i també pels primos. En català no sé com es diu, perdoneu, eh? Ah, vale. Els trobo fascinants, perquè tenen aquesta fascinació de que són únics. I els fa, i això és... que les tinc senyalades, com que no van, o sigui, no construeixen un relat, perquè estan volcades totes de cop, vull construir el relat i no atacar amb preguntes d'aquestes de batxillerat. Com he de presentar les cartes de compromís? O les hauria d'adjuntar al formulari electrònic? Les cartes de compromís són part del paquet i no formen part del formulari electrònic i s'hauran d'enviar per correu certificat o servei de missatgeria privat, com a molt tard, 2 setmanes després de la data de tancament de la convocatòria. No es tindrà en compte cap carta de compromís, contracte, acord de memòria, dil memo, traduït, o qualsevol document addicional enviat per correu electrònic. Això arrodoneix l'explicació. Quina informació ha d'incloure les cartes de compromís? Les cartes recents de compromís han d'incloure el nom de la companyia de producció, el títol del projecte, la pel·lícula, o sigui, la taxa de la llicència i el període de llicència, un màxim de 7 anys de prevenda i un màxim de 10 anys per a les coproduccions. Així com informació sobre la llicència de territoris i el tipus de drets acordats. Les cartes han d'estar datades i signades. Els correus electrònics, allò per l'antic període, no substitueixen les cartes de compromís. Per tant, carta de compromís, til memo, contracte. Diu... Anem més. És que en tenia una per diferenciar, a veure si la trobo, que em sembla molt interessant. El 50% del finançament mínim requerit es calcula sobre el pressupost elegible o en el pressupost total de producció? El mínim del 50% del finançament requerit es calcula sobre el pressupost total de la producció. És a dir, esteu ensenyant que això me vale tanto i jo ja tengo l'avión en pista per el 50% del total. Que no vol dir que després, quan demaneu aquells topes que hem dit, el 12,5 o l'import corresponent, que ara veurem si hi ve el cost elegible, que és gran part del cost total. Però llavors ve la següent pregunta que complementa a l'anterior. Diu, la subvenció de media es calcula sobre el pressupost elegible o sobre el pressupost total? La subvenció de media es calcula sobre el pressupost elegible. I és important perquè frequently asked question és media no cobreix el producer's fee. Forma part del pressupost, però no de la part elegible. Per tant, quan esteu dient què val el projecte, total, col·loqueu el producer's fee, evidentment. I teniu 50% in place, avion para despegar, que inclou el 50% del producer's fee, evidentment. Però quan demaneu els diners a media... demaneu només amb els sous corresponents, amb els diners corresponents, un cost elegible que no inclou el producer's fee. Sí? Si compro una nova càmera per al projecte, puc posar la quantitat total com a despesa subvencionable? No. Només es permet la depreciació de l'equip. Per tant, si us plau, calculeu la quantitat apropiada basada en les normes de comptabilitat del vostre país. Jo us puc dir que nosaltres, que també estem submesos amb el nostre contracte oportú per tenir l'oficina de media Creative Europe Desk Media Catalunya, pel període, doncs, quan l'altre soci és la Generalitat i canvien el mobiliari, el Víctor ho sap, vam anar a Nicolau, tal i qual, canvien els ordenadors, sabeu que tenen una vida i moren. Doncs hem de depreciar, i el nostre sistema és 4, 7, 10 anys, és a dir, ordinadors són 4 anys, mobiliari són 10 anys i no sé, un altre tipus d'intangibles són 7 anys. Cada país té canvi. Per tant, vosaltres, si feu aquesta inversió, la justifiqueu, només podeu importar el temps que duri el període. Com que teniu 36 mesos per justificar, doncs us agafen 3 anys. Si ho feu només amb 24 mesos, doncs 2 anys. Però, per tant, no podeu imputar el cost total, el que sigui. És una pregunta d'aquestes de... Puc subcontractar part de la producció a un proveïdor de serveis? Sí, sota certes condicions... consulteu, sisplau, el punt 10 de les bases, la subcontractació és possible per una part específica i limitada de l'acció i ha de ser adjudicada a la millor oferta relació qualitat-preu.
Aquí us dono el sentit comú, és a dir, depenent de quina sigui la cosa a tercers que poseu al Mejor Postor, mireu quin és l'import. Si és una cosa molt puntual que aquella persona ha de fer, donin valor X, tireu milles. Però si realment és una part substancial del projecte i l'esteu donant un tercer, assegureu-vos perquè tot vagi perfectament, que al moment d'adjudicar, o sigui, al moment de fer-ho, que teniu la potestat de fer-ho, teniu documentació que refrendi, quan heu de justificar, que heu demanat tres pressupostos a tres proveïdors i que podeu justificar que és la millor solució a qualitat-preu. Això és com l'administració, eh? Aquesta és interessant, la 29, número interessant també. La inversió pròpia del productor està inclosa en el 50% mínim del finançament assegurat? No, ni la inversió del productor ni la contribució sol·licitada a mèdia es tenen en compte en calcular el 50% mínim del finançament. O sigui, per posar l'avió en pista, el piloto no cuenta. Per tant, ni això ni la mèdia, o sigui, no podeu dir tinc el 37,5% i com que demano mèdia el 12,5% i el poso en el 50. No, va a banda, sempre és a més. És per això que jo us he dit que la pista és un bon símil, perquè si un calculeu és despegar, heu de saber si esteu més a prop de despegar o més lluny. Però clar, heu de saber que el 50% són els tres canals. Els tres canals o més, o tot el que lleveu a bordó. Què són les terceres parts de les fonts de finançament? Les fonts de finançament poden provenir de canals de televisió, distribuïdors, coproductors, fons públics i de plans fiscals, si correspon. Em pregunten, són admissibles la inversió privada i o els avals bancaris com terceres parts de les fonts de finançament? No, consulteu la resposta anterior, evidentment. Uns són, es generen dels altres, però per tant, en aquest pla del 50% només van els canals de televisió, els distribuïdors, els coproductors, fons públics i fons públics i de plans fiscals, si es correspon, i que el que puguin tenir links amb els següents. Us dono una pregunta. Si tens una subvenció d'una fundació tipus la BreedDog Foundation, per exemple, sí, que és una fundació privada, bueno, no sé si és privada, però diguem-ne, no és un ens públic tipus CNC o tipus ICEC, si la BreedDog Foundation t'ha donat diners, això seria, aquests diners comptarien? Com sí, perquè aquesta és una resposta bastant àmplia, però quan hi veig, jo entenc fons públics, jo puc fer l'extensió de fons público-privats, és a dir, qualsevol estament, aquí sí que entren, però això, el sol·licitant no pot ser mai, perquè és una empresa de producció, i els companys de viatge mínims de la Gilet són canals de televisió, però la resta de la guarnició, que sempre parlem del bistec i la guarnició, el bistec són els canals de televisió, i tota la guarnició és tot allò que el projecte genera, que són aquells key players que el projecte mateix genera, recordo el Dalí, me'n recordo, eh? Però tot això entra més en aquest àmbit de fundacions público-privades i tota aquella gent que d'alguna manera recolza el projecte i que forma part de la guarnició, jo ho veuria aquí, eh? Sí, sí. I el crowdfunding compta com a per el 50%? No està especificat. És una bona pregunta. Mira, la 40. Aquesta ens l'apuntem perquè no t'oblidis que Mèdia, a pesar de tot, que s'ha modernitzat i tal i qual, és conservadora de mena. És a dir, ja diu que vol apujar noves tecnologies i ser flexible i mirar les noves maneres innovadores com un productor més dinàmic i no té estructures típiques. Però en el fons, les convocatòries, t'ho dic perquè la de videojocs és tremenda, la de videojocs, vull dir, ho hem estat debatent a Cannes, els hi queda feina per fer, i encara tenen la vergonya de dir-nos que, perdoneu, però ara tiro pes al meu teulat, de dir, no, com que estem al nou programa, no farem els canvis fins al 2016, perquè volem el 2014-2015 veure què passa amb els videojocs. Però el sector t'està dient que està mal fotuda, que el pressupost té les partides equivocades. Escolta el sector. Per què? Perquè Mèdia és conservadora i agafa a rebufo el videojoc i es sent fort en altres àrees. I el videojoc li ve com a, bueno, és indústria, però cultura, i la fica. Doncs aquí és el mateix. Crowdfunding encara és un element, encara que portem molts anys, és un element encara tendre. És una pregunta per formular, sens dubte. Mira, doncs tal qual, el NIN, directe pel NIN. Sí. Veus, això em passa molt amb in development. Amb difusió per televisió, a mi em costa de pensar que aquests grans aparatos, són tan cars les joguines aquestes que van per difusió per televisió, que em costa pensar que tinguin un bon coixí, bueno, la Isona Passola ho ha fet, que tinguin un bon coixí
prou important com que sigui una part substancial del finançament. També forma part del finançament. Sí, sí. Jo entenc. Sí. Jo agafo la pregunta per aquí. Justament te l'agafo i entenc que no te la puc respondre perquè per development sí que ho accepten. Llavors, El que vull dir és que si tu has fet, imagina que tu has fet un procés de desenvolupament que has tingut crowdfunding, però sí. Tu quan et presentes al media distribu, bueno, al media TV broadcasting, el desenvolupament forma part del projecte global. És a dir, el que seria, bueno, el que seria saber si els diners que tu has obtingut de crowdfunding, potser a la part de desenvolupament, et compten com elegibles per la subvenció. Sí, sens dubte, però ara voldria repassar una cosa que m'han recordat que no està en la diapositiva, veus? Hi ha diapositives avorrides, i aquesta que vull explicar ara no hi era, que és els llindars. Perquè jo no les pregunto, és a dir, estem parlant dels tres canals, estem parlant de la participació, tal i qual, però hosti, hi ha uns llindars mínims de participació. O sigui, no pot ser que tu vagis amb un contracte de la Lituània a un euro, no cola. Hi ha uns llindars, depèn de qui està fent el contracte i quina és la seva participació, bé sigui en la presales, bé sigui en presales i coproducció mínima per computar. I per això et contesto que així com en development sí que ho tenen pillat, que és una de les noves fonts de finançament, especialment amb certs productes, en difusió per televisió, com que és la gamma alta, ha de ser una part significativa de crowdfunding la que estigui en el pla de finançament, perquè si són dos duros no et computa, perquè no passa del llindar. I això és el que vull verificar. I ara em fa recordar que m'agradaria... Però això són dues coses que van separades. Una cosa és el tipus d'això i l'altra és quanta quantitat. És a dir, tu si tens 600 euros de crowdfunding no et comptaran perquè no passen pel llindar, però el tema és saber si el crowdfunding com a tal es pot... Dic el crowdfunding com altres sí. Fonts, però... Sí, de cas, en la pausa buscaré la pàgina en concreta que parla dels llindars amb la taula, perquè ha de ser-hi. I us ho recordaré. Farem la pregunta en el Nick, sens dubte. Teniu preguntes? Us ho faig feixuc o no? Ah, bueno, aquesta. Aquesta va per la honorable Fila Zero. Benvinguts tots. Aquí faria com quan estic amb el conseller, no? Honorables membres de la Fila Zero. Quines són les condicions mínimes que s'han de complir en un acord de coproducció amb un canal de televisió? El període de llicència s'ha de limitar a un màxim de 10 anys. L'empresa sol·licitant ha de ser el titular de la majoria dels drets. La contribució financera dels canals de televisió no pot ser superior al 70% del pressupost total, o sigui, no es pot monopolitzar, això dels llindars. El 70% és molt, vull dir que deixa molt de marge. Les condicions, a més, a qui li toqui és estupendo, perquè algú que et dona el 70% del total vol dir que realment és cavallo ganador. Les condicions de coproducció, la quota dels drets, ha d'incloure les condicions de coproducció, la quota dels drets, l'organització i el maneig econòmic de les produccions i els deures de cadascuna de les parts. Però, esclar, això ja entra en la part de contractual. Recordeu, teniu tres nivells. Podeu anar només amb la carta de compromís. Intentem que sigui nota, que sigui carta de compromís del memo, o ja podeu anar amb el contracte. Llavors ja són coses de clausulat. És important, això dels 7-10 anys. El que es tracta és preservar els drets del productor per la circulació europea. Per tant, el que apoyen moltíssim és que els key players, les teles, siguin coproductores. El coproductor de la tele mai perdrà aquests drets, perquè el productor, com que és el que queda enxampat, ha de continuar liquidant si aquella sèrie d'animació que dura... Animació... A veure, les ficcions també, El documental, depèn de quin documental, depèn de la producció, a veure, deixa Maia durant molts anys en antena, a veure... Que continuï donant beneficis i, per tant, si les teles van... juguen com a productors, continuïn cobrant això. Ara, els drets d'antena no, els drets d'antena li pertanyen al productor i, per tant, Mèdia demana que quedin alliberats i, per tant, vulguin ser renegociables. També és veritat que cada producte té una línia de vida X, és a dir, pues això, Verano Azul, si s'hagués produït en Mèdia, aquí tindríem un disgust i en canvi, pues, altres coses no queden obsoletes al cap de 3 o 4 anys. Vull dir que són coses que s'ha de penjar molt bé, again, quan negocia amb els nostres companys de viatge, negocia molt bé per cada projecte. Digues. Una carta de compromís que especifiqui la llicència, el període de llicència, el preu, els drets, tot això es considera dilmimo o només es considera carta de compromís? Ja és dilmimo.
Sí, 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 sí. Computa segur, eh? Ah, us ho recordo. Hi ha una persona fantàstica a la comissió, han canviat cadires, que és Mateo Solaro. És un noi que parla com quatre, sí, no? Suposo, el Mateo Solaro. Sí, Maribel? Sí. Dic perquè és la persona, parla cinc idiomes, parla espanyol, és super pedagògic. Una vegada esteu dintre, que és difícil, fa molta doctrina, us facilita el camí, us facilita les coses, i per tant és una persona a considerar, sobretot perquè és el meu link. Si teniu preguntes molt específiques abans de presentar sol·licitud per brodar el projecte, això com has preguntat, és a dir, és molt diferent que m'ho diguis si en tens dos i el tercer és això, que no que en tinguis 4 o 5, perquè si tens 4 o 5 això segur que et val, entens? És a dir, el pes específic que tinguis, si t'hi va d'això, arrodoneixo, però per segons el que m'has dit, ho val. És que jo crec que això es queda més clar. Si en canvi és una carta d'interès el que has de fer, és el que tu consideraries una carta de compromís sense totes aquestes especificacions? És que la carta d'interès ja no val. I et puc dir el tonillo, eh? Un tonillo. A més, jo sempre ho explico, això sí que és pedagògic, eh? Ja aneu que ja no valen, tens el email xuxurrio, tens la nota, la carta d'interès, tens la carta de compromís, tens el deal memo i tens el contracte. I clar, és com la mili, el capità, no? Pues el soldador raso, ja s'ha encarregat el nivell de baix, de farciment, perquè no anava enlloc. Aleshores, el to ha d'especificar el quién, cuándo, cómo, cuánto i por qué. I això, si està, és el que s'ha de reflectir. Clar, els formats segons els països són diferents a nivell jurídic. Clar, un deal memo, en el fons, és l'ànima del que serà un contracte, perquè és el primer de busguard, que això ja vol dir que vas en sèrio, perquè d'això es deriva un contracte, té a més pes jurídic, algo. Una carta de compromís, però també val la carta de compromís, la carta de compromís inclou els diners, els anys i tal, t'hi val. També és veritat, com que hi ha una comissió que vota, no és el mateix que això vingui de BTV que vingui de Disney. És que clar, perquè és molt objectiva la convocatòria, eh? És tants caps, tants barrets, però hi ha una part subjectiva, que és el project itself, que és aquests 100 punts, que és, i aquesta forquilla de com es valoren els canals de la tele. I llavors, clar, aquí, qui està en el panel, et diu quin pes específic tenen aquells canals. Sí, sí. Ah, i tinc una pregunta molt interessant sobre els canals i països, eh? Sobre Arte França i Arte Alemanya, la tinc a fer. Sobre això, una carta de compromís, llavors vol dir que la tele no es pot descomprometre després, o sigui que té un valor potent hi ha un compromís potent per part de la tele. Bona pregunta. Si tu pots valorar abans de la comissió que aquell projecte t'interessarà, però no li pots dir al productor que t'interessarà segur. Mira, que t'interessarà, que t'interessa, però que sortirà la comissió. Jo crec que heu de seguir jugant amb les regles internes vostres i heu... No, és el que estic fent jo ara amb els projectes europeus que se'n presenten per l'accelerador de projectes europeus. I el Jordi Celles em diu, com veus això i com veus allò? I jo li dic, escolta'm, el que hem de fer és mostrar el màxim d'interès, facilitar les coses perquè el nostre català vagi en les millors condicions possibles a demanar l'agent europeu. Si no te'l donen, no passa res. Però si te'l donen, llavors no deixis caure. És a dir, anar a buscar genera un revés. És a dir, precisament perquè ja ha passat un procés d'avaluació per uns partners europeus i perquè és el que estem volent, que es posicioni a nivell europeu, llavors en aquell moment és on has de treure pit. Aquí hauria de fer igual. Heu de dir, honestament, si us interessa el projecte, no us interessa, però pensant que específicament el productor compta amb vosaltres per donar una dimensió europea al seu projecte. Si no surt, ho dirà Europa, però si surt, no el deixeu caure. Aquest és el de Llonsas. Sí, aquí el que està plantejant el Manel porta el tema de la viabilitat del projecte. Esclar, diguem-ne, molt difícilment o no és gaire sovint que et pots presentar que ho tens tot, et presentes que hi ha un cert marge d'incertesa, perquè d'entrada, diguem, hi ha el 50% que l'has de tenir de fons que no són les teves. Però... Llavors, hi ha el màxim del 20% que et pot donar mèdia. Per tant, si et surt mèdia, tindràs un 70%. Més, posa-li que el productor pugui arribar a invertir, posem un 10%, diguem-ne. No? El 7% de la seva producció es fica, se'l pot jugar, més un 3% de despeses que ell pot assumir. Això és un study case claríssim. O sigui, que, diguem-ne, en el moment que tu et presentes, hi ha un 80% que si et donen l'ajut estaria allò. Per tant, hi ha un 20% de variabilitat. Llavors, diguem-ne,
posar-me la vida del Manel de dir, hosti, si nosaltres ens comprometem, després ens podem tirar enrere o no. O sigui, què passa si el projecte no va? Clar, si el projecte no va, el productor té un problema amb la tele, però té un problema amb mèdia, perquè li ha donat uns diners que li haurà de tornar. I després hi ha una cosa, que és que el projecte es pot presentar amb un pressupost X, si després el fas i l'executes per menys, la subvenció es reduirà percentualment, perquè quan liquides, tu pots liquidar per menys, i llavors et donaran menys, et donaran la part proporcional. Com podeu comprovar, companys, estem en el timing perfecte, perquè ja ve el coffee break, ja arriba el special guest appearance i està introduint study case vivenciales, que és cert, i et dono la solució. Entrar dintre és l'important. Una vegada esteu dintre, tota aquesta operativa és factible de fer. És factible de fer sempre quan tothom surti guanyant. Teniu molt de temps per substituir els plans de finançament. Això ha passat, conec projectes, teniu fins a 36 mesos, fins a 40 mesos, recordem-ho. Per tant, ja teniu el 12,5, si s'escau, de mèdia. Podeu, hosti, m'ha caigut aquest, arrodonir-ho, perquè esteu dintre, no perdeu la confiança dintre el període de elegibilitat. També és veritat que si opteu per la funció de reduir pressupost, també la part percentual de participació de mèdia de costos elegibles, també varia, i també ho coneixem, això, també pot haver passat. Però és negociable perquè ja esteu dintre. Jo el que plantejo és, com que voleu entrar dintre, aneu amb els millors papers possibles. O sigui, tot això pot passar, però és negociable. Mateo Solaro, el primer que us farà pedagogia. A més, com que jo, a diferència de development, hi ha molts menys dossiers i s'hi juguen molt més diners, la monitorització és 5-star. O sigui, pràcticament, a més, quan tu veus els productes dels bons, de luxe, de tele, que arriben a la gent, de seguida veus el logo de mèdia. Perquè són aquests que s'han sigut intended per sortir a nivell europeu. Jo feia com... Diguem-ne, imaginant que la pregunta del Manel venim a dir, vale, si ens convenim i després la cosa no passa, diguem-ne, si et pots presentar a mèdia, és que el projecte és bastant viable per les condicions que et demanen. Ma, perquè, si et pots presentar a mèdia de difusió, dos països més, les condicions que et demanen, és que fins i tot ja aquí va una mica el prurit de la tele que apoya en el productor davant, no només el productor, que el pot o no el pot deixar molt cul l'aire, depèn de la situació, és com queda ell davant dels seus homòlegs de les altres teles. Perquè en el fons tothom s'ha beneficiat. Per tant, bé, és que realment interessa. Però pot passar que això passi, que a vegades passa, però també tens més marge per buscar el substitut i tapar forats, o reajustar pressupost, o fer-ho per menys diners. Clar, amb una sèrie de ficció de 10 milions, realment és, et deixen cau. O sigui, o vas endavant o... Perquè també cobrir el gap et serà molt més difícil. Sí. Nèlida. Una consulta. Si tu tens una... Nèlida, Brutal Media. Sí. Una consulta. Si tu tens una televisió, per exemple, que el període de llicència és superior als 10 anys, aquesta televisió et permet computar a nivell d'arribar al 50% del pla de finançament, però en canvi no et computaria com una de les tres televisions mínimes exigibles. No, són coses diferents. O sigui, tu has de tenir la tele... I la tele ha de complir una sèrie de condicions. Si les compleix amb escreix, no t'ha de preocupar. Però això no les compleix. És a dir, si la tele necessita, imagina't que tens un coproductor que et demana mínim 10 anys, o sigui, màxim 10 anys, no, 25. És interessant que la Comissió Europea tingui la visió clara en paper de que es compleix el que demana la convocatòria. Seria desitjable. Hola, si em permets una opinió. Oriol. Hola, què tal? Oriol Porta. Si em permets una opinió, davant d'això, jo crec que aquesta norma, que pot semblar absurda, potser amb algun productor o amb alguna televisió, està fet d'alguna manera, crec que amb molt bona intenció per la Unió Europea, per intentar establir unes normes de funcionament per la millora que protegeixi el punt més dèbil de la cadena de valor, que són els productors. De manera que a partir d'aquí el que s'ha de fer és fer entendre a la televisió que no pot exigir-te els drets d'emissió per 25 anys. I la comissió que afavoreix és la millor circulació de l'obra. Un argument de força. I la millor circulació de l'obra és la que tingui més possibilitats de bellugar-se. Again, és depèn del projecte. Jo us he fet l'exemple del Verano Azul, però clar, no tots són Verano Azuls, eh? Havia la pregunta de... Ho he dit, ho he hagut un moment que he dit, hòstia, us volia comentar-ho de... Thank you.
Estic fatal. Sí, és important. I aquí una pregunta important, eh? Ho dic perquè habitualment la gent el que feia era negociava amb un decision maker, Arte, llavors el que volia era tenir Arte França, Arte Alemanya i tal. Llavors ja ho han clarificat i donen resposta a quina és la posició de la comissió quan rep això. La número 26. Podria ser elegible una sol·licitud si un productor s'hi presenta amb tres canals de televisió de la mateixa xarxa, però amb contractes separats per països? Resposta. En els casos de xarxes, tres contractes diferents per territori són considerats com tres canals de televisió diferents. Bravo. No obstant això, un contracte que abasta diversos territoris es considera com una prebenda. Per tant, si teniu la possibilitat d'aconseguir, teniu un interlocutor, que no sempre és el cas, i generar tres contractes diferents per país, aneu per aquesta. Perquè de l'altra manera, anireu per l'altra via, que heu de verificar el nombre de punts de quin és el llindar, amb què participen, i es considera com una prebenda global. O sigui, ells consideren tants contractes, tants barrets. I aquesta és la cosa que us ha de quedar. 11:45. Jo us busco, tenia que buscar el... Estic fatal, eh? Tenia que buscar-vos... Ah, us tenia que buscar el... Gràcies. Massa alfombra vermella, escolta tu, acabo d'aterritzar, estic dormit. Bueno, tinc els trucos, guapos. Compleixo l'horari, són 11:45, us recupero a les 12, després de la pausa, disfruteu el cafè.